Hola, bona vesprada, estem en el diari de Clarícia. La nostra primera convidada és Irene, 24 anys, de València. Per favor, doneu-li un aplaudiment. Viva! Irene és lesbiana i s'enamora d'una xica bojament, però la xica no vol eixir de l'armari. Així que, per favor, Irene, conta'ns la teva història. Pues nos conocimos en Mercadona, íbamos a coger las dos el último Vital Línea y fue un flechazo. Y yo me enamoré locamente, dejé a mi novio por ella y todo. Pero ella a la hora de la verdad no pudo dar el paso y yo ya estoy harta. Le quiero. ¿Y qué le dirías a Mónica si la tuvieras ahora mismo delante? Pues que es lo más importante de mi vida y que quiero estar con ella. Y que salga, que todo va a salir bien. Así que, por favor, un fuerte aplauso para Mónica, la tenemos aquí. Bueno, Mónica, creo que ya has escuchado a Irene. ¿Cuál es el problema? ¿Por qué no sales del armario? Porque mis padres son muy conservadores y no lo entenderían. Pero ahora, mira, Irene, es lo que quieres en esta vida, ¿saldrías del armario por ella? Sí. Pues entonces, chicas, que seáis muy felices. Me alegro mucho de haberos tenido aquí. Gracias. El nostre segon convidat és Quique té 47 anys i està molt trist perquè fa 6 anys va perdre el seu fill de la pitjor manera possible. Quique, per favor. Quique, conta'ns la teva història. Hace 6 años, como tú bien has dicho, mi hijo se fue de casa por las drogas y no he sabido nada de él, estoy muy preocupado, me ha dejado muy desolado y pues, quisiera solo hablar con él, solo necesito que oír su voz porque estoy muy desolado y no puedo vivir con ello. Bueno, vamos a ver cómo acaba esto, pero primero pausa para anuncios. Dicen que el cerebro se divide en dos partes, izquierda y derecha. Pero es mentira, se divide en norte y sur. Todos necesitamos un poco de sur para poder ver el norte. A veces necesitamos un poco de sur para poder ver el norte. Nosotros nos pide Donald Jove. I ja estem aquí una altra vegada, li recordem. Quique és un home de 47 anys que va perdre el seu fill fa 6 anys perquè és aficionat a les drogues. Bueno, tornas a explicar más o menos qué es lo que sentiste. Como bien has dicho, hace 6 años se fue mi hijo de casa por culpa de las drogas y lo más que quiero es poder hablar con él y por qué llegó a irse y quiero que vuelva. Vale, pues nosotros hemos conseguido hablar con él, así que por favor entra Javi. así es contra el padre, ¿verdad? Bueno, Javi, explícanos, hace 6 años te fuiste de casa, cuéntanos. Pues jo me'n vaig anar perquè vaig tindre males companyies i no me va sentar bé i ara estic un poquet arrepentit. Aleshores, davant de tot el món, te compromets a tornar a casa i a tornar a fer feliç a la teva família i als altres? Sí, sí. Eres conscient de lo mal que ho han tingut que passar, Bueno, el teu germà també ha crescut sense la figura del seu germà major, així que, bueno, jo te demanaria que demanares perdó a ton pare davant de... Pues sí, estic bastant arrepentit i no me va passar perquè me vas descuidar molt i sí, perdó per tot. Bueno, el nostre següent convidat és Enric. Enric no sap encara qui és el seu pare, bueno, té dubtes i ha vingut així per a ajuntar-se amb els dos i esbrinar-lo per ell mateixa. Per favor, Enric.
Bueno, Enric, conta'ns la teva història. Bueno, pues jo a mon pare, o a ma mare ja la veia. Enric, no passa res. És que soc molt fort, eh? Però a veure, el problema és que hi havia un amic de la família i ton pare no tratava bé a ta mare. No, la pegava, que no és broma. Aleshores, Que se veu Martí. tu a ton pare no l'estimes. No. Només estimes És el un cabró. jardiner. Pues no sé què dir-te, la veritat és que ton pare segurament era bona persona i ta mare s'excita en un altre, no? Bueno, pues nosaltres havíem... No, és que això és molt fort, eh? Nosaltres havíem dut a Martí, que és ton pare, per a que parlares amb ell, però no sé si voldràs, per favor, entra Martí. No te vull veure. No. No, por favor, no, ¿hasta qué es? Ahora, pues, conta'ns tu, per lo menos, la història. Per favor, realització, aneu a per Enric. Conta'ns tu la teva història. Bueno, pues jo me vaig casar en una dona que no era molt fidel a mi. Se excitava en tot el que veia, en el jardiner, en el cuiner, en el criat. Disculpa, estàs dient que la teua... Sí, era uno bueno, sí. Pues ara, sincerament, vaig a ser jo la que te demane que abandones el plató perquè no vull que en el meu plató hi hagi algú que tracti així a una dona. Per favor, me sent... Aleshores, Enric, tu verdaderament estimes al que és ton pare, de veritat. Clar. Pues Álvaro, per favor, vine. No pot ser. Bueno, Álvaro, tu tenies un fill, ho sabies? No ho sabia res. Vaig rebre una cridada fa 5 anys de la seva mare i ens va contar tot. I, bueno, tu no has tingut molta relació amb ell, treballaves en sa casa, però no crec que hagis tingut molta relació amb ell. A mi me caía mal. Jo... Ja. Corten, por favor. Papá, tío, papá. Bueno, 3 històries precioses, emotives, i fins així el programa. Moltes gràcies a tots.